Bona vesprada, amics i amigues de Set Tele València. Benvingudes i benvinguts un dia més a Vive les Falles. Estem així, pues, en un cap de setmana molt faller i molt festiu perquè en la ciutat de València estan començant-se a plantar els primers monuments fallers i, com no, en les localitats més pròximes al Cap i Casal, pues ja se nota aquest ambient festiu, tant pel dia com per la nit, que estan replets d'actes i activitats pues, per a totes les comissions i tots els xiquets i xiquetes. Però avui toca parlar d'una localitat que està molt pròxima a València, com és Sedaví. Estic pues, ara mateix molt ben acompanyat. Alcalde de la localitat, José Francisco Cabanes, bona vesprada. Bona vesprada. Tot preparat ja en Sedaví per a gaudir de les falles? Bueno, tot preparat no ja de ara, sinó des de fa 15 dies, que ja començava, pues bueno, els actes fallers van començar fa 15 dies, amb moltes ganes, molta il·lusió, i sobretot en la gent, amb molta il·lusió de viure les falles i de tornar a gaudir d'aquesta festa que ha sigut privada durant 2 anys per culpa de la pandèmia i que no s'ha pogut desenvolupar com tocava estos anys, i enguany ja seran les primeres falles en normalitat. Tenim així la presidenta de Junta Local, Valle, bueno. No, la presidenta és ma mare, no puc vindre, sí, jo soc la delegada de protocolo de Junta. I res, bona vesprada. Bueno, que ja este cap de setmana més tranquil en Sedaví, vau gaudir de la crida fa 2 setmanes, la setmana passada de la cabalgata del Ninot, i que ara ja a partir del dilluns a plantar els monuments. Estem ja preparant tota la setmana forta, que és la setmana fallera, portem treballant tot l'any, ja hem començat els actes, que estem molt contentos i molt orgullosos del poble de Sedaví perquè han participat moltíssims fallers i ja en ganes de que arribi la setmana forta. I a la meva esquerra, a vostra dreta, tenim així les màximes representants de Montfaller de Sedaví, Paola, Charo. Bueno, com esteu vivint de moment el regnat fins a dia d'avui? Bueno, pues en molta emoció i en moltes ganes, la veritat, perquè és un acte darrere d'un altre i disfrutant-lo moltíssim. És a dir, estem gaudint de tot els actes, on participem, on anem. Està superbé. Oh, Paola, que l'altre dia tu i jo ja vam parlar de la primera fila de la masqueta, que vam estar ahí, que bueno, que ara ja, este cap de setmana, gaudir en la teva comissió, no? Sí. I a partir ja de la setmana que ve, ja eres la màxima representant de tots els xiquets i xiquetes de Sedaví. Té ganes ja de gaudir de les falles? La veritat que sí, que les vull agarrar amb moltes ganes i a disfrutar-les. Quin és l'acte que més ganes tens de viure? Ara mateix la planta, perquè quan ja veig els monuments plantats, la veritat que és ja el senyal que s'arriba la setmana fallera i pues això. I tu, Charo, quin és l'acte que més tens ganes de viure? Jo, igual que Paola, la planta és un acte molt bonic per a cada una de les comissions que n'hi ha en Sedaví, i perquè participa moltíssima gent. Després, en cada comissió fallera fan un acte diferent. En una falla fan un sopar, en l'altra fan un sopar. I la veritat és que està superbé. La planta és una... I el dia de l'ofrena també és molt bonic. És l'emoció, l'emoció a radiar. El dia de l'ofrena és molt bonic, també. Bueno, alcalde, com estàvem comentant, que molta gent participa en les falles de Sedaví, que sobretot la Germanor destaca, no?, en la localitat. Sí, la Germanor destaca i també agrair el, pues bueno, el recolzament de les 4 comissions falleres, al igual que de Junta Local, el treball fet, perquè pense que tot té un perquè. Tot té un perquè i Sedaví, des de... Pues bueno, en la pandèmia se va decidir fer un cadafal, una Mare de Déu, i l'any passat va eixir per primera vegada al carrer i això ha fet que moltíssima gent participi també, que hagi vist que l'ofrenda, a banda que sempre ha sigut un acte molt emotiu, ha donat ganes a molta gent d'apuntar-se a les comissions falleres. De fet, està que enguany les 4 comissions falleres han tingut un increment prou considerable de membres que s'han apuntat a les comissions falleres, i el que fa és, aquest treball ben fet per els 4 presidents de les 4 falleres, 4 juntes directives, per Junta Local Fallera, que cada vegada les falles siguin més fortes, treballen més i sempre defensant la nostra cultura i buscant les nostres arrels, la nostra tradició. No hem d'oblidar que les falles és indumentària, és tallers fallers, és tot un món darrere que n'hi ha, i tot això és possible gràcies a totes les persones que paguen una quota tots els mesos per mantenir viva l'essència valenciana, i en Sedaví, a dia d'avui, el 14-15% de la població perteneix a un membre, és membre d'una comissió fallera. I això és gràcies al treball de totes les persones que dia a dia treballen en aquestes comissions falleres. Enguany un exercici complet, l'any passat les falles van acabar el 20 de març de 2022,
I ara, per fi, un exercici complet, com diem, fins al 20 de març de 2023, que n'hi havien ganes ja de començar i tancar, i tancar i començar. El, sí, agrair el, pues bueno, eixa comprensió i eixe treball fet durant pandèmia per les quatre comissions i per Junta Local, perquè n'hi ha que agrair eixa comprensió, perquè se va fer per unanimitat, el no les fem en setembre, sempre ha sigut per unanimitat, i pense que això és algo d'agrair. Eren moments molt dolents i els quatre presidents al front, Fernando, Quique, bueno, Fernando Espresol del Mable, Quique Santorquat, Isabel de Villena Diego i després la falla nou Sedaví, espera que me'n recorde, que se me... Julián. Ja has quedat, Julián. Ja has quedat amb sí, no, els quatre presidents, varen ficar-se d'acord amb Junta Local i ha sigut algo, crec que n'hi ha que donar-los les gràcies, destacar, i tots els fallers de les comissions i falleres, l'estar ahí. I enguany ja per fi podem viure aquest exercici complet de falles, gaudir de tot el que comporta la nit del Baes, que ja ha sigut, que és una tradició valenciana, i aixecant, lo que és la cabalgata de disfresses, no? la cabalgata del Ninot, que també és algo molt típic de Falles i molt valencià, en el qual se ho treballen molt les quatre comissions. Ja és viure aquesta normalitat, que pense que és molt important per a que la gent també pugui gaudir després de tot un any treballant per esta festa. Com està treballant la Junta Local Fallera de Sedaví, que de moment els actes que heu organitzat, el Baes, la Crida, la cabalgata del Ninot, que va estar tot en funcionament i tot correctament, no? Tot correctament, i estem molt orgullosos del treball que fem, perquè Junta Local treballa per a que cada acte siga especial i millorar cada vegada més, i sobretot enfocar-lo per als fallers, perquè és com ha dit José, les falles creixen i hi ha cada vegada més gent, i nosaltres hem d'adaptar-nos a tot això i evolucionem amb tots ells i també fer-los especials per a les nostres falles majors i corts d'honors de la Junta Local, que volem que tinguin uns records preciosos. I orgullosos dels actes que hem tingut fins ara per la participació, per la involucració de les quatre comissions falleres, dels fallers, i que hi ha una germanor meravellosa. I que imagine que enguany heu agraït pues, esa tornada a la normalitat, no? que ja era hora. Sí, era hora, després de 3 anys patint, perquè hem patit molt, perquè els que sentim la festa, quan tancarem i com ha dit José, va ser privada, va ser molt dolent, perquè els fallers obrim els nostres casals a tot el món, fallers i no fallers, i volem compartir la nostra cultura i la nostra festa. I que enguany, per fi, tinguem un exercici complet, és meravellós, de poder plantar i poder cremar, que és el foc, és l'essència de les falles, de deixar enrere tot el dolent per a donar pas a algo millor, i és meravellós poder fer una vegada més, tindre normalitat. La Junta Local Fallera de Sedaví, en aquest cas, pues, treballa per, com a mediadora i ses quatre falles, però sobretot treballa per a que les falles majors pues, tinguin un regnat d'insomni, no? Vosaltres, pues, com no, sempre la Junta Local Fallera al vostre costat. Sí. Sempre, en tots els actes, és a dir, no hi ha ningú problema, és a dir, i a tots els actes acudim, perquè això no te pots perdre, perquè no te pots perdre l'altre, perquè sempre n'hi ha que estar en tots els llocs. Vosaltres de quina comissió sou? Santorquat. Santorquat, les dos. Sí. I vau ser falleres majors l'any passat o no. Sou noves de... Paola... Jo vaig ser en 2019. I jo va ser de rebot perquè és la... me l'ha criat jo també, que és la de la meva amiga, i me digué, Charo, tens que ser fallera major. Jo dic que no, jo dic que sí. I al final, pues mira, de rebot estic així, però molt orgullosa. Que imagine que el dia que vos va cridar l'alcalde per a ser fallera major, pues va ser una emoció, no? Molt gran, sí. Perquè estàvem les dos en el nostre casal i mos cridarà José, i bueno, molt bé, molt emocionant. Que de tot el vostre regnat, en quin és el moment, a dia d'avui, que es quedeu en la vostra memòria? A veure, hem acudit a molts actes, no? Perquè ens han invitat a molts actes de presentacions i demés, però sí que realment el que estem gaudint ara és de lo que és nosaltres són les falles. Ara és quan es comença realment el més important per a nosaltres, el més que són les falles en realitat. Participar en la cabalgata del Ninot, participar ja en tots els actes fallers, que és la setmana, diguem, més especial o més gran per a nosaltres, i més com a falleres majors del poble, que estem representant a les quatre comissions. Bueno, Paola, imagina que també les altres falleres majors infantils de les quatre comissions, pues, se deu superbé, no? Sí. Que sou totes una pinya. Sí.
Y que ya también comentando que el Dia de les Salvades, pues como ha dicho, es un día pues muy importante, un acto que ya se ha assolit molt en la localidad. Anar a veure vuestra comisión cuando son les Salvades, imagino que es muy emocionante, ¿no? Sí, la verdad es que va a participar muchísima gente. A banda de nuestra comisión, el resto de, bueno, las otras comisiones también. Es una gran participación lo que estén veient este año, ¿no? Porque la gente ganes y París que consiga ya un año ya normal y la gente vol participar. Y estaven pues, las cuatro comisiones allí al peu de todo. Estaven ahí. Bueno, Calip, ¿qué fan de especial a les falles de Sedaví? ¿Qué les fan especials? Yo siempre digo que Sedaví es un poble per a viure. Y les fan especials els seus fallers i falleres. Els seus membres de les comissions són els que fan especials les falles de Sedaví, però no de ara. Tenim falla que porta 50 anys. Tenim falla que estan els nets dels fundadors, els bisnets de fundadors. Tenim matrimonis que han eixit de les falles, que s'han conegut en la comissió i s'han casat. Com la fallera major del poble, que ella, a la seva parella, la conegué en la falla. Això és el que és les falles, la germanor, el conviure, el conèixer. En un poble on som 10.000 i pocs veïns, que es coneguem tots, que realment n'hi ha molta gent que són família, fa especial la seva gent, que siga un poble acollidor i un poble que li agrada participar molt en lo que és en totes les associacions, però sobretot en les falles i en la festa fallera. Pues m'has deixat sense paraules. El Calé, saps el que anem a fer ara mateix? Sempre pots vindre si vols trobar per ella alguna falla. Ah, doncs ja, anirà a Sedaví. Està convidat a Sedaví. Saps el que anem a fer ara mateix? Per a veure que a Sedaví les falles són de categoria, anem a veure, doncs, aquest record que vam tindre l'altre dia de la cavalcada del Ninot i anem a veure com se va viure en Sedaví aquest acte tan important. La plaça Ausias March de Sedaví va acollir en la vesprada del dissabte la celebració de la cavalcada de Ninot que va comptar amb la participació de les quatre falles de Sedaví: Bressol del Moble, Sant Torquat, Nou Sedaví i Isabel de Villena. Avui es celebra ja la tradicional cavalcata del Ninot, un dia molt esperat per totes les falles, tots els fallers, per poder eixir a divertir-se, mostrar en tota la ironia de les falles, que és el que són les falles, el que és tradicional ja, la nostra cavalcata del Ninot. Les quatre comissions i junta local han participat i la veritat és que ha sigut un esdeveniment molt divertit, molt ameno, i reconèixer que més gent que mai en aquesta cavalcata del Ninot enguany, en la qual es nota les ganes de falles que n'hi ha i que ja estem en falles. Els fallers i les falleres van lluir les seues disfresses i van recórrer els carrers del municipi al so de la música per a finalitzar en el mateix escenari d'on van partir. Jo com a fallera que soc, perquè soc molt fallera, això ho visc d'una forma molt especial i més este any, que soc la fallera major del poble. És a dir, és un dia molt xulo, per divertir-se. Les comissions falleres varen desfilar a partir de les 5:30 de les vesprades pels carrers de Sedaví, disfressats, pujades en carrosses i amb un element central, la sàtira. Vull celebrar! Me da mucha emoción. ¿Qué vas disfrazada? Hombre, de pavo real. ¿Te puede dar la vuelta? ¡Un aplauso para la fallera! ¡Un aplauso! La cabalgata está especial porque es como inicio de las fallas, porque nos disfrazamos todas las fallas y porque ¡viven las fallas! Conclusa la cabalcada del Ninot, Sedaví encara la recta final per a celebrar les falles 2023. En els pròxims dies, els monuments ompliran els carrers i la pólvora farà vibrar aquesta localitat de l'Horta Sud. Vesprada de diversió, ara estan així molt guapes, però fa una setmana estaven vestides d'avatar, que jo quasi ni reconec. Se passaron molt bé, no? Molt bé, la veritat és que vam disfrutar moltíssim, moltíssim. Anem a enviar una convidació a tots els fallers i falleres de Sedaví i a tots els fallers i falleres de València i de tots els pobles perquè vagin a Sedaví a gaudir de la festa fallera. Doncs allà estem, és a dir, les portes estan obertes dels quatre casals, van a vindre i van a disfrutar moltíssim perquè som gent
que som com família en cada una de les comissions i les portes estan obertes, és a dir, que qualsevol persona pot gaudir de nosaltres, de les falles, de tots els actes i van a disfrutar moltíssim. No, Paula, que Sedaví ja està en falles, no? Sí. Un missatge a tots els xiquets i xiquetes. Pues que esteu tots convidats perquè segur que us van acollir superbé en alguna de les comissions. Bueno, i que la Junta Local Fallera el té tot preparat, no?, de moment. Estem ultimant detalls, però ja està tot a punt per a gaudir de la nostra Setmana Fallera. I, alcalde, per últim, missatge per a concloure. Sedaví és un poble acollidor, tot el món convidat a vindre a visitar les falles de Sedaví, sobretot participar en la festa fallera de Sedaví. I quin dia me recomaneu a mi anar a Sedaví? Tots. Tots? 4-10? Pues ahí estarem en 4-10. Bueno, pues moltíssimes gràcies per vindre així i esperem que les falles siguin tot un èxit. Moltes gràcies. I de Sedaví anem fins a Meliana perquè també el passat dissabte va tindre lloc l'ofrena de fruits. Este dissabte 4 de març, les falles de Meliana, l'Harmònia, els Melianers i l'Avinguda Santa Maria han celebrat la tradicional ofrena de fruits a Sant Josep, un dels actes més importants de la festa josefina de la localitat. Da mucha emoción, sobre todo esta ofrenda, que es única en los pueblos de Valencia, aquí en Meliana. Tienen muchos años de tradición esta ofrenda y, como ya habéis podido ver, se llena de color y de frutas, ofrendas. Els fallers i les falleres s'han passejat pels carrers del poble amb cistelles, cabassos, carros i altres elements ornamentats amb productes de l'horta de temporada. Un recorregut que passa per les demarcacions de les tres falles. És una de les ofrenes més boniques perquè porta molts anys i és única, diguem, en tota la contorna. És molt emocionant, ha vingut molta gent d'altres pobles i hem fet un acte molt curiós i molt bonic. Us convido a tots i a totes a vindre ací i a gaudir de les falles. L'ofrena de fruits es tracta d'una activitat solidària, ja que tots els productes es porten l'endemà a València, a l'entitat benèfica de les Germanes dels Ancians Desemparats. Esta és una ofrena distinta a la de flors, és una ofrena que portem fent-la ja més de 45 anys i té una doble finalitat. Com a tal ofrena, que se fa l'ofrena a Sant Josep, però que demà esta nit s'arrepleguen tots els productes i demà se porten als hermanitos de los pobres. L'ofrena de fruits és un dels actes més importants de les falles de Meliana, un esdeveniment vinculat a l'activitat agrícola d'este municipi de l'Horta amb un 80% del terme de terra productiva de molt bona qualitat. I de la localitat de Meliana nosaltres s'endinsem en un una vessant així en el món de les falles que és molt important, com són els xurros, els bunyols, que és un menjar clàssic de la festa fallera. I nosaltres hem volgut visitar un lloc ambulant en la ciutat de València, en el carrer Jesús, que realitza xurros i bunyols per a celíacs, sinó que nosaltres hem volgut estar allí perquè n'hi ha una cua que dura dies. Como ya viene siendo habitual durante los años anteriores, la empresa churrosnumerosos.com vuelve a instalar su tradicional puesto ambulante de churros y buñuelos sin gluten apto para celíacos en las fallas 2023. Churrosnumerosos.com cuenta con churros y buñuelos sin gluten, una receta elaborada por la familia en exclusiva para los celíacos y respetando los productos naturales de la tierra. Pues unos churros buenísimos, están elaborados con harina que hoy me he enterado que sale tan buena porque es con de aquí de Valencia, de la zona de la Albufera, me lo ha dicho el del molino que nos la muele, nos fabrica una harina especial para estos churros y es harina de aquí de Valencia y de la zona de la Albufera y salen muy buenos. Colas todos los días, sobre todo los buñuelos, están la palabra que utiliza la gente es espectaculares. O sea, los prueba la gente y efectivamente no tienen nada que ver con los de trigo, están muchísimo mejor. Están fritos en aceite de oliva y elaborados con harina de arroz y de maíz. Esta churrería, ubicada en la calle Jesús número 41, es posible gracias al trabajo de la citada empresa, la intervención del presidente de la demarcación fallera que solicita el puesto de venta y gracias también a la labor que desempeña Acecova, que hace posible el dar respuesta a este puesto a las necesidades de las personas celíacas y sus familiares. Y seguimos viniendo de Burgos porque la asociación dijo, podéis iros a Burgos o a donde queráis, pero hay que seguir viniendo a hacer churros sin gluten a Valencia.
Pues muy bien, porque para las personas que somos intolerantes en este caso, o celíacas, pues bueno, esto es maravilloso, que te puedas permitir el lujo de tomarte un buen... ¿Es la primera vez que lo pruebas? No, repetimos. Los probamos el año pasado y nos encantaron y repetimos este año. Pues muy bien, ya llevamos muchos años con ella y pues que sigan, que continúen. Sí. ¿Cómo están esos churros? Cuéntaselo un poco a la gente. Pues está buenísimo, son sin gluten y esto no lo tenemos siempre, solo esperamos estas fallas para tenerlos. Un año más, Valencia cuenta con un puesto ambulante de churros y buñuelos sin gluten para las fallas 2023. Y el que también es un clásico de la nuestra festa fallera son els carrers enllumenats, com és el de la Comissió Duc de Gaeta Pobla de Farnals, que en aquest cas està en la categoria B dels Premis de Llums de les Falles, que va tindre que ha tingut ja l'encesa de llums i que aquest any ha volgut donar una menció especial al centenari de la Verge dels Desemparats. La Comisión Duc de Gaeta Puebla de Farnals dedica las luces de fallas al centenario de la Virgen. El próximo viernes 10 de marzo será el encendido oficial de todas las calles iluminadas. Durante estos días están realizando las pruebas técnicas para tenerlo todo a punto. Esta falla apuesta por una decoración vanguardista con diseños modernistas y una portada grandiosa con un juego de luces que seguro que dejará asombrados al público que disfrutará del espectáculo a partir del fin de semana. El encendido de luces de las fallas de Valencia se divide en dos categorías, todo ello según el presupuesto. La categoría A, donde participan las comisiones que destinan a la iluminación decorativa un presupuesto de 15.000 euros o más. Por otro lado, la categoría B, en la que quedan incluidas las comisiones que destinan a la iluminación decorativa un presupuesto de hasta 15.000 euros. Valencia está preparada ya para agafar l'últim cap de setmana de la vespre de les falles 2023. A partir del dilluns ja començarem a veure pues, totes o la majoria de les falles plantades i nosaltres, com no set de València, estarem allà a peu del canó per oferir-vos tota la informació del món de les falles les 24 hores del dia. Nosaltres posem el punt i final al programa d'avui i, com no, demà es vegem a partir de la 1:30 en la plaça de l'Ajuntament per a gaudir d'una nova mascletà.